Hola! Què tal? Com esteu? Quanta gent que hi ha aquí? Què deuen estar fent? Què deuen Deuen estar estar esperant alguna cosa. Sí, això sembla, no? Ai, la finestra! Que us en diré finestra! Tota la raó sempre se m'oblida. Vale, doncs vinga, primer de tot ens presentarem per no canviar. A veure, com? Hola, jo em dic Arlet i tinc 4 anys. I jo em dic Júlia. I aquesta d'aquí és La Roda. la Roda i ens encanta fer aventures! aventures! Així que vinga, us obrim la finestra. Apa, Roda, com has arribat tan avant? Ha arribat superaviat, no sabeu com s'ho fa? A veure si ens explica el secret, perquè clar, nosaltres hem hagut de venir caminant, Sí. corrent. Corrent, i ens em cansa molt. Home, clar, I la Roda ha vingut molt ràpid i no... I ja estava aquí. Molt tant. A veure, anem a explicar una mica d'on estem, a veure si esbrineu quina zona de Catalunya estem visitant avui. Sí? És un lloc que té molts volcans, més de 40, moltíssims. És un lloc que té muntanyes molt altes, on la gent diu coses com poca por passer, Hi ha molts mosquits. car de molta fred, hi ha molts mosquits, però bueno, Moltes mosques. moltes mosques, Hi ha molts carruatges. molts carruatges, Molts cavalls. sí, també. Molts ponis. A veure, us ho estem posant difícil, a veure si l'Arlet us ho explica, a veure, on estem, Arlet? A la Garrotxa. A la Garrotxa, estem a la Garrotxa. Sabeu on és la Garrotxa? No? La veritat és que no estem, ara mateix no estem a la Garrotxa sencera, perquè no som pas tan grans. On estem concretament? A la Feixada d'en Jordà. La Fageda d'en Jordà. La Fageda d'en Jordà és un bosc ple de faig. Ara us explicarem més cosetes, però és un bosc que tot són fajos. Uns arbres que són molt estrets i molt alts i grisos. Ja veureu, ara us ho ensenyarem. Però clar, què us penseu, que hem vingut soles les tres fins aquí? No, no, no. Ens acompanyen dues persones molt especials que volen saludar-vos, la Lourdes i en Pipe. Molt bones. Hola, què tal? Què tal? Seu, tal a només tots? mantenia. Gràcies. Bueno, saludar a l'Arlet, a la Roda, a la Júlia, i a l'Isi, al Nico, a l'Ismael, al Carles, al Luisito, a la Loli, a tots els que esteu allà darrere i que estàveu esperant això amb tanta il·lusió. Avui estem, com ha dit l'Arlet, a la Fageda d'en Jordà i farem una visita molt especial, una visita que si no hagués sigut gràcies, bueno, no direm gràcies a aquest bitxito Covid, no? Però, bueno, no haguéssim pogut vindre. Ho ha facilitat. Sí. Sí. Perquè si no, no podríem vindre amb les cadires de rodes. La Roda ve amb nosaltres, però ella no podrà pujar a la sorpresa que us tenim esperada. Però gràcies a aquest projecte, tots podrem veure aquest passeig tan maco amb carruatge. Així és que ara la Júlia i l'Arlet us explicaran, l'Arlet sobretot perquè això ho domina, tot això. I un petó molt gran a tots, els que he anomenat i els que no, però que us estimem moltíssim i us estem fent tot això amb molt de carinyo per vosaltres. I us anem a ensenyar com visitarem la Fageda, perquè no anirem caminant, no. Com anirem, Arlet? Amb carruatge de cavall. Amb carruatges de cavalls. Anem a veure'ls. Si tenim una persona que ens està esperant per explicar-nos-ho. Anem? Sí. Sí. No ens deixem a la Roda? Sí. No ens deixem a la Roda, però si no, pobreta, no podrà anar a passejar l'Àlex si ens la deixem. Us presentem el... Com es diu? Òscar. Es diu Òscar. Ell és la persona que ens ensenyarà tota la Fageda, el bosc, que ja el veureu que és preciós, molt gros, i ens ho ensenyarà conduint aquest supercarro. Jo vaig venir a aquesta feina perquè m'agraden molt els animals i vaig veure que disfruto realment de cara al públic i que aquests animals no pateixen i els tractem super bé i doncs em va agradar molt i aquí estic. I què fan aquests cavalls? Són com una jornada laboral que s'estan treballant unes hores i després campen o no? O estan aquí tota l'estona lligats en els carros? No, és com una jornada laboral. Bàsicament, ells tenen la força suficient per tirar d'aquest carro sobradíssims. Per exemple, en Floquet pesa uns 700 quilos. Tenen la força suficient per arrossegar, que és sense les rodes, 3 vegades el seu pes. I ells màxim fan 3 voltes. Un cop fan 3 voltes, us els portarem a casa seva i us ensenyarem i es queden a camps, pasturant i estan menjant o dormint tot el dia. I tenen caràcters, els cavalls? I tant que sí. Cada cavall és un món, com una persona. Té una personalitat diferent. En Floquet és molt bo, molt bo. És un cavall molt noble. Però És li un estan mascle. molestant moltes mosques, no? Sí, les I mosques es molesten. Està lligat aquí perquè Si no fos s'escapi. Ara de moment el lliguem. Quan sortim ja el deslligarem i ja donarem la volta.
Ara és perquè no s'escapi, però igualment no marxaria, ell es porta molt bé. Molt bé, doncs què, us sembla si... Pugem al carro? Sí, Sí. Vinga, va. tu primera. Molt rebé. Tinc que pujar davant de tot. Em fa molta il·lusió, fer aquesta volta i ensenyar-la a tots els nostres amics. Arrenquem, Esteu preparades? I embrague segona. A floquet. Molt bé. Molt bé. Ja t'ho deia, és molt divertit. Ui! Cuidado! Bueno, molt de gust a tots i a totes. És la primera vegada que veniu als carruatges? Alguns sí, alguns no. Però segur que hi ha molta gent que no ho ha fet mai. I la fageda d'en Jordà? Jo sí que he pujat. Sí que has pujat? Sí. Amb en Floquet? Crec que sí. Sí. Doncs mireu, aquesta fageda que venim a visitar és molt i molt especial. És la que està situada a més baixa altitud de tot Espanya. Està a 550 metres. Això és per deslligar el toldo, per quan plou, perquè no es mulli. Baixem això i queda tot tapat. Has vist, Arlet, que estem modernitzats? Jo havia sentit que les fagedes havien d'estar a més de 1.000 metres d'altura, no? Molt bé. Normalment es troben de 1.000 a 1.100 metres i creixen a zones més muntanyoses i més opaques. Aquesta està totalment al contrari. Totalment al contrari. I per què? El faig té una condició molt especial. És un tipus d'arbre que creix i a la que li toca una mica el sol para de créixer. I la copa automàticament s'expandeix. Es comença a fer grossa. Per tant, podreu veure que la fageda, si la miréssim en vista d'ocell, seria totalment plana. Totalment plana. I hi ha moltíssima ombra. I això què fa? Que no entri llum solar. Per tant, els altres arbres no hi poden créixer. Ah, per això només hi ha fajos. Correcte. Correcte. I aquesta fageda també és molt especial perquè ha estat crescuda, diguéssim, ha crescut sobre una colada de lava. Us sona? Sobre foc? Arlet? El foc a dins, els volcans tenen foc líquid. Correcte. Exacte, i cauen així. Sí. Aquest foc líquid és la lava. I quan ja està secat, a vegades, sí, quan està secat, a vegades creixen arbres en els volcans. Perquè això encara no és la fageda. No, encara no. Veieu tot aquest sotabosc? És molt divers. Aquí podem trobar molts tipus d'arbres. Tenim des de avellaners, alguna acàcia, però quan entrem a la fageda és molt i molt curiós que tot això que veieu al voltant desapareixerà. Quedarà ben net. I només quedarà un tipus d'arbre, el faig. El faig de la fageda, sí. I ara us ho seguiré explicant. M'heu d'ajudar que corri un floquet. Fem un llija? Va, 1, 2, va! Llija! Molt bé, floquet. A floquet. A floquet. Va. Va. Molt bé, Això ja encara no és la fageda. Estem entrant. Esteu entrant, molt bé, Arlet. Cada cop anirem baixant més. Sí, Anirem i fent un cada descens. cop més fresqueta, no? Molt bé, molt rebé. Estàs escoltant molt, Tu t'has posat la jaqueta i jo he pecat. No me n'he posat. Ui, això ja sembla... Ara ja som a la fageda, Benvinguts a tots i a totes a la fageda d'en Jordà. Esteu veient bé, tots? Ho veieu bé? Sí? Sí, és superxulo la fageda. Veieu que Si està un dia molt humit. voleu venir, que vingueu. I tant. No? Sou benvinguts. Si voleu venir, vingueu a la fageda. Ara, senyores i senyors, estem arribant al Dragon Khan. El Dragon Khan. Heu d'aixecar tots les mans, va. Esteu preparats? Va, floquet. Aixequeu les mans, aixequeu les mans. Som-hi, va. Vinga, amunt. Ale, floquet. Molt bé, Dragon Khan rural. Molt bé. Ale. Fes una mica de
que pari una mica. Ah, sí? Ara ve la muntanya russa, eh? La muntanya russa? Quin mareig, us heu marejat? Jo no. Aquest? Va, guapo. Para una mica. Mira, t'ha fet cas. Ara sempre fem una paradeta, on podeu baixar, podeu gaudir del paisatge, fer fotografies, però abans, no sé si us sona el nom de Joan Maragall. És un poeta barceloní, veritat? Venia aquí a estiuejar, coneixia en Jordà, i ell sempre seguia la mateixa ruta, fins que un dia va decidir canviar de camí. I podeu observar que el bosc és pràcticament tot idèntic, veritat? Què li va passar? Es va Es va perdre. Molt bé. Es va perdre, se li va fer fosc. Estava inspirat i va escriure un poema, el poema de la Fageda d'en Jordà, que va fer molt i molt i molt famós aquest bosc. I com si formés part de la meva professió, us el puc recitar per tots vosaltres. Què us sembla? Sí? Saps on és la Fageda d'en Jordà? Si vas pels volts d'Olot, amunt del pla, trobaràs un indret verd i profund, com mai cap més n'hagis trobat al món. Un verd com d'aigua endins, profund i clar, el verd de la Fageda d'en Jordà. El caminant, quan arriba a aquest lloc, comença a caminar-hi, a poc, com tots seus passos en la gran quietud. S'atura i no sent res, i està perdut. Li agafa un dolç oblit de tot el món, en el silenci d'aquell lloc profund, i no hi pensa en sortir o hi pensa en va. És pres de la Fageda d'en Jordà, presoner del silenci i la verdor, o companyia, o deslliurar en presó. Joan Maragall. Molt bé! Gràcies, moltes gràcies. Ni que ho fessis cada dia, eh? No, no se nota, que no? Vinga, va, preparats pel selfie? Vinga. Ai. A veure que sortim tots. Lourdes? Sí. Somrieu. I... no et mengis el meu cabell! S'està menjant el meu cabell! Està menjant.